que res, gràcies per vindre a tots i totes i us volem explicar una mica la diferència que hi ha entre el que fem avui i que és esta trobada, aquestes assemblees que fem veïnals i les que fem normalment participatives o informatives a la ciutat, que ja sabeu que una vegada més o menys cada 6 mesos, no? Ne fem una, però aquestes volíem que fossin diferents. És a dir, al final, això va néixer l'any 2000, a finals del 19, per a començar-ho a fer el 20, però va arribar el Covid i no es va arribar a fer. Vull dir que era algo que ja teníem intenció de fer, incrementar una mica més la proximitat entre els veïns i veïnes des de l'àmbit ja de, més de barri, també per a poder, d'alguna manera, que mos traslladéssiu les problemàtiques que jo, en el nostre cas ja ho feu, perquè Tomàs i jo aquí pues, estem també com a veïns, però bueno, pues, aquelles que a vegades se mos puguen escapar. Les assemblees que fem normalment informatives, aboquem nosaltres i comencem a parlar i expliquem, perquè normalment coincideixen els pressupostos i fem molta explicació nosaltres i després la gent parla, i aquí volem fer-ho al revés, és a dir, no volem parlar nosaltres, no vos explicarem res i parlareu vosaltres i després pues, vos anirem cadascun bueno, dels regidors, si ho sé jo vos ne parlem i si no pues ja parlaran els regidors. Però bàsicament és això. És important que quan vulguéssiu parlar agaféssiu el micro perquè les assemblees se graven, després les pengem al YouTube perquè la gent les pugui veure i també perquè quede constància. Ne portem 3, me sembla, hem fet la del Grau, la de la Vila i la del Pla d'Empúries, no? I la veritat és que està molt bé perquè ja portem al voltant de 200 peticions, perquè al final també tenim una carpeta en la qual tots els regidors i regidores faran seguiment de tot el que s'ha dit i de les vostres peticions. Algunes doncs, no seran ràpides, però sí que també no volíem que passés allò que ens passa i que ens ha passat sovint, i és que escoltem, però moltes vegades no s'acaba de tirar endavant. I ara el que hem creat ha sigut una carpeta on els regidors tenen el compromís de les seues àrees d'anar mirant que es vagi complint tot el que mos demaneu, d'acord? I ja està, no? Doncs això, gràcies a tots i totes per vindre i vos passem la paraula a vosaltres. Qui vol començar? Jo crec que avui esteu aquí tots com a veïns i veïnes. Per tant, no podeu parlar, no, vull dir que no cal que ho digués, no, la Junta mos esperem, sou veïns i veïnes, si heu de dir alguna cosa, dieu. Bon dia, sóc Rogelio, no visc aquí a Favaret, visc aquí a 800 metres, aquí dalt. Ara últimament vau fer una acció demanada pel veí d'aquí dalt d'arreglar el camí, xapó. I la meva pregunta, per tallar una mica el gel, no sé si teniu previst alguna cosa en la carretera esta antiga d'aquí detrás. Després, la segona, passo molts de viatges i passa molta gent. Creieu aquí a Favaret, per exemple, ara que estem aquí en esta plaça, que estigui d'esta forma, igual que allí detrás, tota la zona aquella, crec que hi ha gent que ve aquí a la temporada de les olives i fan les olives. No seria important que aquesta gent que els donen això de les olives pugui arreglar una mica els arbres? Vale, gràcies. Vale. Te contesto, el tema de la carretera és que sí. La última vegada que ens vam reunir en la Junta els hi vam explicar el projecte. Aquesta carretera no s'ha fet mai res. L'altre dia un veí meu dia, des que es va cedir a l'Ajuntament i va passar a ser de titularitat municipal quan se va fer aquella, és que no s'ha fet, no sé, potser 25 o 30 anys que no es fa res. Aquí hi havia dues opcions, o sigui, aquesta carretera s'ha de fer sí o sí, d'acord? Vam prendre la decisió de rebatxejar-la com la vam rebatxejar l'última vegada, sapiguent que això duraria poc.
I ara també doncs, vull traslladar la voluntat de tornar a fer el mateix. La tornarem a rebatxejar, arreglarem els laterals, perquè tenim un projecte que ja està, bueno, ja està presentat, me sembla, es va presentar la setmana passada, que esta carretera forma part d'un circuit ciclable europeu que es diu Eurovelo i entra per Amposta, pel pont penjant, cruza Amposta i se'n va en busca d'Ull de Cunar per esta carretera, passa per Friginals, d'acord? I esta setmana passada se va presentar als fons Next Generation, que ja sabeu que m'han donat dos, i ara n'han presentat este tercer, s'ha presentat en els quatre consells comarcals, i el de la comarca del Montsià, que són 700.000 euros, és arreglar esta carretera, d'acord? No és tota en carril bici, se combina, és a dir, crec que el tramo que sí que és carril bici és des de la rotonda, bueno, la rotonda de la Castellania es modifica i se fa una rotonda tipus, no sé si heu estat a Holanda, que per fora són carrils bicis, se fa també la de la C12 igual, se fa en carril bici des de la C12, jo crec que està aquí davant, me sembla, potser està al club esportiu, se fa en carril bici separat, i des d'aquí al club esportiu està Friginals, és un espai compartit, d'acord? És una carretera on se pot anar en bicicleta i en cotxe. I este és el projecte que tenim. Llavors, ens estàvem debatent esta setmana, i dic esta setmana perquè és bàsicament d'aquestes últimes setmanes de que ha plogut molt, s'ha degradat molt tot el que, sobretot majoritàriament, tot el que és enrec asfàltic. I esta setmana ho parlàvem, de dir, prenem una decisió, o la fem tota i l'arreglem tota, tal com està, sense fer-la més ampla, sense, simplement, tal com està, fem tot rec asfàltic, que ens gastem, pues, no sé, 100 o 150.000 euros, o no, la rebatxegem i ens esperem a que ens diguin el que del projecte. No sé, és algo que també podem sotmetre a deliberació, jo sóc partidari de fer això, d'arreglar-la, reparar-la i esperar-nos i fer-la tota nova. Però sí que tenim... Sí. Bueno, jo crec que entre unes coses i altres m'ho podem anar a que la carretera la haguéssim acabada en un parell d'anys, potser. És el que hi ha. No és una qüestió econòmica, és a dir, nosaltres al final ara farem una partida de via pública que s'anaria al voltant del milió d'euros i ho fem en bosses, és a dir, hi haurà una bossa de diners i allí pues, pessigarem. I pessigarem esta, volem pessigar la del Poble Nou també, la que va del Pont de Canes a la Casa de Fusta. Sí. Bueno, sí, sí. Hola. Sobre, me sentiu? Sí. Sobre això de la carretera penso que rebaixa, bueno, rebatir, no sé com dius tu. Rebaixejar. Jo ho veig ara molt perillós, jo la veig molt perillosa, ho fareu i en dos mesos pot tornar a estar igual. Jo preferiria que es fes bé com s'han arreglat molts camins, que ho heu arreglat i ha estat bé. Ara vaig llegir que volíeu tornar a fer lo dels pressupostos participatius. Penso jo que arreglar la carretera esta no és una cosa que s'ha de fer. Penso jo que no ha de ser votació o algo, perquè és una cosa, a veure, perillosíssima. Penso jo, penso que és una cosa que s'ha de fer. Lo de l'Eurovelo... Sí, estirà molt bé, però de moment això has comentat dos anys. Què penseu? Potser tardarà més. A l'ampolla que han fet un tros, suposo que allò han avançat potser els seus diners, no sé com ho han fet. Han fet un trosset, han arreglat tot la terra de la carretera, des de Cap Roig fins quasi la població, no sé si algú ha passat per allí, i allà abans hi ha un carrilet de bici. Clar, nosaltres, doncs, bueno, dius, millor que això, perquè el terra, el piso està tot completament bé. I a part hi ha un trosset de carril bici. No és molt més ample que això. I també potser posar la ratlla al mig. Jo és el que penso. Vull dir, arreglar els clots estos ho veig absurd. I perillós ho és. Hi ha molta gent a peu, vull dir, i van en un costat, en l'altre, qualsevol dia, vol dir, surts de la corba i te'ls trobes. No. Si molta gent, ara ja veig que mos apartem pel culpa dels clots. Sí que mires que no vingui ningú, però no ho sé. Quan dic de rebatxejar vull dir de fer-ho bé, no de simplement fer el que vam fer l'última vegada. Estic parlant d'arreglar el que se n'ha anat de les vores, arreglar-ho millor. Evidentment, el que no veig possible ara tampoc a curt termini és fer allò que diu l'Eurovelo Natros,
perquè al final tardarem el mateix. Hem de fer el projecte, s'hauran de fer expropiacions, vull dir que al final la durada de fer el projecte no m'ho anirem de molt més. Jo crec que la carretera s'ha d'arreglar ja. O sigui, el que és arreglar-se per fer-la segura s'ha de fer ja. Jo el que proposo és fer això. És a dir, fer ara un arreglo, fer-la segura, pintar la ratlla al mig, que és algo que també hem debatut, i deixar una carretera, bueno, una arreglada, rebatxejada. És que fer-la tota, triturar ara tot això, perquè el que s'hauria de fer és triturar-se, arreglar una mica les cunetes i tirar rec asfàltic, evidentment tindrem la carretera perfecta de ferm, però amb les mateixes característiques que ara. Serà una carretera de rec asfàltic, en la mateixa amplada que té, millorada perquè, evidentment, les cunetes les farem més amples, també el perill de que a la que pegue quatre plogudes, el rec asfàltic en aquests moments, tot això, suposo que la problemàtica la sabeu, no està Jordi Cavallé, però l'explica sovint, tothom s'ha anat fent muros a les diferents garrigues i tota l'aigua al final acaba passant per les carreteres i el que ens passa en els camins, que es degraden tots, és per això. Els camins cada vegada estan més degradats perquè tothom s'espolsa l'aigua, són de rec asfàltic, i el rec asfàltic, si l'aigua va per damunt, se l'acaba menjant, i es mengen molt ràpid, vull dir, això passarà. No sé, és algo que haurem de debatre potser més tècnicament. L'última reparació que es va fer va ser en rec asfàltic fa 12 anys. Me sembla que eren 12 anys. Vull dir, si en 12 anys ha durat que ha arribat a estar ara, doncs possiblement en 2 anys es podrà aguantar perfectament. A veure, jo simplement volia dir una cosa. És per una experiència familiar. Jo suposo que de vegades ens han trobat, que jo veig que vas detrás meu i m'has vist fer anar molt. És que la carretera és extremadament perillosa perquè qualsevol cotxe... Jo t'ho dic per una experiència que va passar a la meva família. Una carretera similar, un cotxe se li trenca la direcció en aquells moments, surt despedit i 2 persones van morir. O sigui que, llavors a la Diputació li va sortir molt car. Jo espero que no li passi això a l'Ajuntament. El càlcul de probabilitats és poc, però pot passar. Que tinc que ser en compte això. Sí, no. Esta nit... Esta nit hi ha hagut un altre rebentón per este que aquí sortint, a la dreta, n'hi ha hagut un, esta setmana passada n'hi va haver un altre, un veí d'aquí, vull dir que ho sabem, el que està passant aquí, i per això proposem de reparar-la de forma urgent. Això ho farem igual, reparar-la l'hem de reparar sí o sí, perquè el que no podem és deixar-ho com està, d'acord? El que hem de prendre de la decisió ja, immediatament, és si després d'esta reparació d'urgència que s'ha de fer sí o sí per fer-la més segura, és si tirem milles en fer el que tu dius, rec asfàltic i la deixem tal com està i que dure 10 anys, no, perquè abans espero que poguéssim fer l'Eurovelo, o no, mos esperem. Bueno, no, ja ho debatrem, al final és una cosa que tenim que decidir nosaltres també com a equip de govern, això, i ja vos ho traslladarem, d'acord? Perquè també a nivell tècnic, pues, que mos diguin exactament. Perquè, clar, este tramo d'aquí, que la cuneta, no?, se l'ha anat menjant i cada vegada és més estreta, pues, tampoc no té sentit que féssim el rec asfàltic i no, esta cuneta possiblement no la tapéssim i la féssim practicable, no?, i puguem guanyar una mica de carretera. També, mos ho plantegem, si voleu, i per mig de la Junta vos traslladem, d'acord?, que és el que hem decidit. Ara no us voldria dir res a vosaltres, sinó en cas de que fes el rec asfàltic, que tothom tingui consciència que el rec asfàltic al principi és perillós. Sí, sí, això és. Sí. Hem de tindre consciència d'això. I després, bueno, referent a el que dius, jo tampoc... Estem aquí per assumir responsabilitats, vull dir que no, ningú es pensi que ens volem expulsar les pulses de res. Venim aquí i ens fiquem a pit descobert a que ens digueu el que ens heu de dir, que és el que toca. Però també és veritat que hem de ser corresponsables, ho dic perquè tu has fet cal d'exemple. En este cas va ser algo, bueno, tràgic i que se te trenca, no?, la direcció i tal. Les coses poden passar aquí i pot passar inclús en una carretera que estigui perfecta o a l'autopista que està perfecta i les coses passen. I, sí, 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 no, no, però encara que no hi hagi un clot, les coses poden passar i passen i esperem que no passi. Però després està el tema també de com anem. Jo el primer, com per la carretera. Segurament també ara hem comprat un radar, que tardarà un parell de mesos en arribar,
I segurament lo ficarem també aquí. I igual jo sóc el primer de pagar la multa, però aquesta carretera crec que és, si no recordo malament, de... En una carretera poden passar tot el dia. No, crec que és important que no... Ara parlant de velocitats, me sembla que la velocitat del casc urbà, que en el cas de Favaret és un casc urbà, me sembla que és 30 ara, no? 30. El casc urbà. 30. Jo agrairia si podíeu posar un senyal allà, 30 sí. Ben gran. Jo tinc dubtes, de si és de 30, jo crec que és de 40, A 40... No, però ara ha canviat, ell el que vol dir és que ara ha canviat la normativa, però aquí no sé si li afecta el fet que sigui... Jo no sé si es considera casc urbà, este tramo, eh? No, quan estem a dins de l'urbanització... Ah, dins, vale, dins sí. Hauríeu de canviar el senyal i posar... de 40-30, i podeu posar un senyal que digui a tota l'urbanització. Perquè... Sí, sembla bé. Sí. No, això de les contradireccions, va vindre la policia a mirar-ho, que m'ho vau demanar. És que queda una pregunta per contestar-li a Rogelio. És que aquest baix este carrer, recte baix. Jo... Rogelio, per acabar, el tema que has dit dels parlaves dels arbres? Vale. Bueno, però Rogelio, una pregunta, parles de la vegetació que ara mateix estem veient? Tu ara entra pa dins de Favaret, sí. Però no entres, i la rotonda aquella, creus que és idònia per una urbanització de la forma que està? O això d'aquí davant? Creu vosaltres? A veure, passa molta gent per aquí, jo crec que hauria de ser més atractiu, els arbres estan molt descuidats, hi ha una gent que ve... que jo els he vist i suposo que vosaltres els haureu vist, que fan la campanya de les olives, aquestes d'aquí detrás. Bueno, es fa una sessió, és un tema que està controlat. No seria important que a aquesta gent que els ho doneu això, no sé com ho feu, ni m'interessa, poguessin cuidar una mica els arbres, barata això, per exemple? Aquí hi ha dos temes. Un, que és l'estat, com veiem ara, los parterres, no? Que pues, veu que està en la vegetació espontània que hi ha, que és la vegetació que tenim aquí, i estan florits. I aquí hi ha diversos criteris, durant molts anys o majoritàriament, no? Històricament s'ha vist com que la vegetació que surt de forma natural és vegetació que sobra, que és fea i que és bruta, i l'hem anat segant i s'ha anat tirant herbicida i estem molt acostumats a veure com a que són males herbes, no? Cada vegada més hi ha un canvi de mentalitat en tot això, i la vegetació esta, pues, a part de ser vegetació espontània, és bona per a moltes altres coses, vull dir, les abelles pues, van i polinisen, hi ha papallones, és a dir, té tota una sèrie de valors ecològics que durant molts anys pues, no s'ha vist, no aquí, a tot arreu, i que cada vegada estem canviant una mica la manera de gestionar, i per això veiem el que veiem. De fet, ara podeu dir, home, és que això ahir, no? Abans ahir estava ple de vegetació i ara ho hem tret per poder posar les cadires, però si us fixeu, tot això d'aquí està així, i és un canvi de mentalitat, ho podem veure com algo deixat o ho podem veure com, bueno, és la vegetació que tenim aquí de forma natural i que porta pues, un refugi per als insectes, per a la fauna, i és canviar el xip. El tema dels arbres, potser sí, que estan bastant assilvestrats, són arbres que no els tenim l'Ajuntament per a produir i per tant els deixem pues, bueno, de forma silvestre, sí que potser les rames més baixes a la zona del parc i això pues, se van traient, però a la zona on no hi ha de pas no es trauen. I a la gent que fa la gestió, que es fa una sessió, que normalment se fa durant l'estiu perquè puguem fer la collita de cara a la tardor, depèn del fruit, durant l'època que està feta la sessió sí que fan el manteniment, però la resta de l'any no, perquè ja et dic que no són arbres que l'Ajuntament tenim per a produir, són arbres que bueno, estan aquí i estan de forma natural i silvestre. No sé si et responc o... Jo volia matisar, i han canviat moltes coses en les maneres de com entenem, sobretot en el tema dels arbres. Si us fixeu la forma en què podem ara les troanes de l'Avinguda de la Ràpita no és la forma com se podaven fa 6 anys. Abans se'ls pegaven bueno, unes esllemenades i deixaven totes pelades i no se respectava el cicle de l'arbre en aquell moment perquè se feia
en funció de com volien els comerciants que els seus escaparates estessin durant l'any. I per això no té sentit que tinguéssim arbres en una ciutat. Si al final hem de ficar un arbre i el que hem de fer és adaptar, no? Lo que és, com cuidem aquell arbre en funció de nostra. Si fiquem arbres, espera que tinguin el seu propi cicle de vida. No? I els plataners fem el mateix. I el que comentava Carla del canvi de criteris, això s'està fent. I no és que ho fessin perquè s'està fent a molts de llocs, eh? Però sí que d'alguna manera també ens suportem en que no som els únics que ho pensem així. Ahir o abans d'ahir sortia l'Ajuntament de Girona que ja no trauria les herbes dels escocells dels arbres ni tractaria les aceres en lo que surt de verd, en les herbes que surten verdes. Al País Basc ja es fa així fa un munt de temps. Si vas al País Basc veuràs que a les voreres creixen herbes, evidentment, si surt un herbassal, no, però que no mos fiquéssim nerviosos, o la idea és que no es fiqui la gent nerviosa per veure què passa, eh? A la que ha plogut una mica, com ara, que ha plogut molt, arriba l'estiu o la primavera, i de cop comencem a veure coses verdes i ja tots mos fiquem les mans al cap de que està tot ple d'herbes, està tot... No passa res, no és normal que creixi l'herba. Sempre en una mica de racionalitat. Hi ha un equilibri, eh? I això és el que busquem fer ara. Estem intentant canviar la manera d'entendre de per què vivim en un entorn que volem que hi hagi un cert verd, d'acord? A veure, des de la Junta voldria comentar, només obric ja un ventall, perquè com en la carretera m'ha estat mitja hora, a veure si així començaran a contestar regidors, però hi ha molts de veïns que també es pensen que no estem fent res, s'intenta demanar moltes coses, la urbanització fa 23 anys que està, jo aquest any farà 23 que vinc, han hi hagut tres juntes, l'última junta que hi ha, el 13/2/2019, sóc conscient que hem tingut la pandèmia entremig, ja se vos va fer l'entrada de la televisió, que no funciona, i molta gent, si no té Movistar, no veu la tele. Penseu que això, que te vaig a dir, és una llista de fa 20 anys i 3 juntes que s'està demanant el mateix. Jo, com a veïna de Favaret, puc dir que els altres barris paguen per a fer festes, per a fer coses. Jo crec que el que es demana a Favaret no val tants de diners com perquè no ho poguéssim tindre solucionat en 20 anys. I demanaria, ja que esteu tots els regidors, una mica de compromís que el que no val diners vos ho apuntéssiu i mos ho poguéssiu solucionar. Perquè mos sentim una mica indignats la Junta. Perquè és vindre i dieu sí, però passen 20 anys i estem igual. I això, de veritat, fa una mica de la llista, ¿vale? La llista que fa 20 anys és la mateixa. La televisió, la neteja dels carrers de la mala herba i la zona verda. La neteja dels carrers, me refereixo a que també ara heu de fer la carta ja, que suposo que està feta per a la neteja de parcel·les. Però és que la neteja de parcel·les, la gent que no té la parcel·la construïda, els marges, està tot ple que invadix la cera i això no ho llimpia. Això jo no sé com ho heu de demanar, però s'hauria de llimpiar. Ara mateix hi ha setos que ocupen tota la cera. Estos setos vam demanar que tapaven la senyal i què han fet? A llimpiar l'altre set han destapat la senyal i tot el resto del seto l'han deixat igual. Això és una mica incívic dels veïns. Ja no parlo, això no té res que veure amb l'Ajuntament. Són ja els veïns, però nosaltres no ho podem demanar, ho ha de demanar l'Ajuntament. Llista. La baixada del carrer, el carrer Margalló, se baixa en direcció contrària, però és que cada, si hi hagués un accident, cada carrer té una senyal de prohibida. Jo sóc la primera que baixo alguna vegada a casa de ma filla, puc dir, però és lo suficientment ample, però és que el carrer que baixa, hem demanat 1000 vegades que es posa una senyal a cada carrer també, perquè els senyors repartidors i els senyors veïns com este que viuen a 800 metres o el que sigui, ell no perquè ho sap, no és que et culpa, pugen en direcció contrària. I aquí, este carrer, ho veus, però en aquell carrer no ho veus quan tu dobles per davant de casa l'alcalde. Jo he estat a punt de topar-me almenys 20 vegades. Llavors, jo penso que una senyal de trànsit no deu valdre tants de diners com per a que la demanéssiu i no la poséssim. Una senyal de prohibit pujar.
que pujaran igual. No, només te tallo un moment per este tema, perquè això li vaig passar a l'inspector i me va dir que ja estava, i jo no ho he mirat, eh? No ho he mirat, però ell me diu que a la sortida de cada carrer hi ha una senyal de que només se pot tirar cap a baix. Només hi ha, sí, a la sortida del carrer. De cada carrer. Jo, si entro ara, de cara amunt, només hi ha una senyal aquí. Una senyal aquí, no n'hi ha cap més. Però només tens un puesto d'entrada, que és este. Bueno, per tant, ja te la saltes, ja te l'estàs saltant. No, perdona, jo sóc un repartidor i entro pel primer carrer. I tens una senyal? I no hi ha, tens una senyal que diu que no es pot pujar cap amunt, o pugen. Vale, però el que vull dir és que li va sobtar l'inspector que li fes la petició perquè ell va dir, si ja està, està al principi, que és per l'únic lloc que pots entrar, i després al final de cada carrer. Per tant, se la salten igual. Però un que entra de fora i no veu la del principi, tot el resto del carrer no hi ha cap és que llavors senyal que li diga que no pot pujar. La solució que ens quedaria és a cada sortida de carrer, però a la acera de davant, és ficar una senyal. Prohibida. Clar, llavors diu, tindrem, quants de carrers hi ha? Sis? Tindrem sis senyals a tota la acera de... El Margalló està, eh? Que no, que no és problema, eh? Que les podem ficar. Vull dir que no és el que diu ella, no és una qüestió ni de cos ni de ficar-les. Vull dir, jo pel fet de que quedarà raro, però bueno. Les portilles del gas, n'hi ha moltes que estan obertes. I les aixetes... No, un moment només. No, ho diria perquè, per exemple, no hi ha cases, si eren verticals, que es poden ficar, eh? Però que... Sí, però hi ha cases... Sí, però estan ficades a la façana, vull dir. Jo ho diria per una qüestió que ara m'imaginava, clar, com enfrente no hi ha cap casa construïda, però que no, que es poden ficar, no hi ha cap problema. Vull dir, si els veïns voleu que fiquéssim les senyals, les ficarem. Digues, perdona. A veure, les portilles de gas, que n'hi ha moltíssimes trencades i obertes, nosaltres a gas, que tenim el mail, hem demanat 1000 vegades, al final hem aconseguit que fiquen la pedreta, que tinguin la parcel·la neta. Hem tingut 2 escapes de gas que hem tingut que sortir evacuats a l'urbanització, i les portilles obertes i en les aixetes que les poden obrir, això és una cosa de que podem tindre una explosió a l'urbanització. Això ho hem demanat 1000 vegades. Les portilles segueixen igual. Entenc que és una cosa que vosaltres vos heu de ficar en contacte en gas, com intentem fer-ho nosaltres, però no ho solventen. Nosaltres vam enviar correu demanant. Va ser de les, no sé, potser del 19, l'última vegada que ho vam enviar, sí, si és veritat. Tot això és la llista correu, que vaig enviar jo. Que fa 20 anys, no és d'ara, és la mateixa llista. Posa valla aquí els columpios. El de posar la valla aquí els columpios també és una cosa que a veure, hi ha qui només té un fill i aquí en té 3 i no pots córrer detrás dels 3 i un se'n pot anar, i el que parlem de que som incívics la gent, incívics, que se circula massa ràpid, doncs podem tindre un susto sense caler. Els clots de la carretera i lo del... Mos hem deixat de dir que aquí davant del de Gèlida la carretera té una cuneta enorme, ho he dit. I això sí que esta cuneta, si passem dos i passa una furgoneta gran, si no et pares, no passem dos. L'olor de la granja també és etern, i de l'olor de la granja, vosaltres dieu que complix les mesures de sanitàries i tot això, però dels 23 anys que fa que estem aquí, han hi hagut canvi de 3 propietaris, i jo dubto que les mesures les cobreix, les facen totes. Sí, vols que et contesti en això? Sí, ho dic per anar, perquè si no... Vale, el tema de la granja suposo que ho dius per les mosques, no? Bueno, ho dieu perquè hem arribat. La mosca no. Vale. La mosca estem a la Garriga i som conscients de que hi ha mosques. Vale. És la pudor, la mala olor que la gent que viu davant,
a l'estiu, si no tanquen les finestres i fiquen l'aire condicionat, no poden estar. I igualment t'explico perquè a mi m'ha arribat pel tema de les mosques, vale? Per tema de salubritat, i ja vam fer, en el regidor anterior, ja havíem fet una petició a agricultura i se van a fer una inspecció i al final les inspeccions les fan des d'agricultura i no es va trobar res. Quan vam fer el canvi i ja estava jo, ens va tornar a arribar també. Va arribar bàsicament pels veïns de davant de la residència. També vam fer tota una recollida amb fotos en tota la informació. També ho vam traslladar a agricultura i en aquell moment també ens va contestar que la inspecció en el moment en què s'ha fet no s'ha trobat res. Vale? Llavors, nosaltres ens hem tornat a posar cada any, no? Al final, quan arriben les mosques, ens hem tornat a posar en contacte en agricultura i aniran directament a tornar-ho a inspeccionar a la granja. És veritat que és complicat veure si hi ha, és a dir, només valoren l'estructura, és a dir, quan aniran, si tot el que tenen d'instal·lacions està bé, no poden veure si després fan algo que és incorrecte o no. No ens cansarem, ho tornarem a demanar i que es torni a fer la inspecció. Però això no vol dir que puguen trobar algo o no. M'explico? És que, perdona, nosaltres no ens referim a les mosques. Les mosques, sí. La gent, si no és conscient que estem a una Garriga i hi ha mosques, és l'olor. Però segurament anirà relacionat. Jo el que vull dir és a dir, si hi ha algo que es fa malament en el tema de les dejeccions, ho miraran des d'agricultura també. Segurament està relacionat el tema de l'olor, que és veritat, eh? Vull dir, al final vivim al camp, no? I hi ha certa olor, certes mosques, insectes, que no, el delta també mos passa, no? Que hi ha mosquits, doncs sí, doncs vivim al delta i hi ha mosquits, no? Però que si hi ha algo, nosaltres cada any hem demanat que es faci la inspecció i enguany la tornarem a demanar. I esperarem a veure què se mos diu. Perdona. El tema de les olors que està comentant, aquí hi ha un veí que ja sap també com funciona tot això. I l'inspecció, penso que quan se fa, i perdoneu que vos faci un comentari, hauria de ser de l'extracció de l'aire que trauen cap a fora, perquè és quan se sent l'olor. Des d'aquesta extracció potser hauria de tindre uns filtres de carboni o alguna cosa, no ho sé, no tinc ni idea. Però el problema ve per aquí, perquè si anem a mirar l'estructura, anem a mirar el que fa mosques, anem a mirar altres coses, no trobarem el problema. Volen trobar el problema? A quina hora surt els ventiladors? A les 9 de la nit se fan? Que vinguin a les 9 de la nit o a les 9 i mitja. Vale. Allà on ho veuran? Jo vaig estar parlant amb el director territorial i s'ha compromès en nosaltres en que se farà la inspecció i a més, a banda del tema mosques, que és el que m'havia arribat a mi fins ara, els explicarem també lo de les olors, vale? I que revisen tot el que puguen revisar. Si ho poden trobar, o si no, això també jo ho desconec, tampoc no sóc experta en aquest tema, la part tècnica, però sí que entenc que són ells qui ho miren tot i els hi tornarem a insistir. La llista antiga ja hem acabat, vull dir, jo que penso que no és tan... Mos falta que mos contesteu de la televisió si es podrà fer algo i us demanaria noves coses, també crec que senzilles. La rotonda d'entrada, com ha dit este senyor, que és de 800 metres i se'n dona compte del problema, jo d'això que s'hagi de quedar perquè sigui beneficiari i tot això, ho trobo bé. Però crec que la rotonda d'entrada, igual com totes les rotondes del poble estan decorades i arreglades, la d'entrada tindria que entrar en el manteniment dels jardins i tindre-la arreglada, la d'entrada. Estes d'aquí jo ja no dic res, però la d'entrada crec que paguem els mateixos impostos que el poble com per poder tindre una entrada com Déu mana. Això és el que demanem des de la Junta o des dels veïns a l'Ajuntament. Últimament hi ha moltíssimes rates i rates grosses. Molt de temps atrás ho vam demanar i van vindre, no sé si era el CODE o qui era, Frank potser ho dirà, el CODE, van tirar unes bossetes a lo que són los d'aixòs d'estos i van desaparèixer durant un munt de temps. Ara penseu que si vas a caminar, les veus i són taus, no són rates. Vull dir jo que això, també, si avisessem al CODE, també entenc que ara hi ha molta herba i d'això, però vull dir jo que hi ha moltes. Després, vam fer el canvi dels números, que agraïm a la regidora tota la seva ajuda prestada, i el que ens queda és que del canvi de números, al Google Maps encara existeix la numeració antiga.
Això sí, des de l'Ajuntament, els informàtics ho poguessin canviar, la gent no tindria el número antic i el número nou, perquè si mos ve una ambulància i jo la demano al número 25, anirà al número 25 vell, no em vindrà a casa meva. Llavors això seria important. Si truquem per una alarma o per una ambulància, la numeració segueix estant malament. El que els hi fiquen als GPS dels cotxes és l'antiga. I després vam demanar un tabló d'anuncis o càmeres de vigilància. El tabló d'anuncis, per exemple, avui pues, hagués anat bé per a confirmar el canvi d'ubicació i aquestes coses. I en això, des de la Junta, quedem demanat ara les vostres respostes i els veïns. I gràcies. Merci. El tema de les rates ho mirarà també Núria en l'Ocupate, que ara és l'Ocupate, és el que era el CODE, ho has dit bé. No sé si està permès ara tirar allò de les bossetes aquelles que tiraven, crec que està prohibit ara, però bueno. Sí, no dic que no hi hagi cap perill, dic que em sembla que ara no es pot fer, però bueno, que en tot cas ja tindran el sistema que tingui el Copate, nosaltres el que hem de fer és avisar-los a ells, que és la seua... No, però... tema del tabló d'anuncis, sí, ens vam comprometre i ho farem, d'acord? Que ja vam dir que sí, lo de les càmeres ja us vaig dir que era més complicat. M'has dit... Lo de la televisió, això vam quedar, perquè a més va entrar una moció, los socialistes, crec, fa temps, i la vam aprovar, i havíem quedat en este cas en Anna Tomàs, que en aquell moment era la portaveu, que ella mateixa se n'encarregaria. No ho hem tocat més, eh? Contractaríem una empresa i que fos l'empresa la que mos digués quina és la problemàtica i quina és la solució, que són estos d'IMTE, si no m'equivoco, IMTE, d'acord? Això ho engegarem. Ho està mirant? Sí? Vale, pues ja ho està mirant. Lo de la neteja de parcel·les encara no s'ha enviat, segurament, perquè es comença ara i ha pegat una crescuda a l'herba i això ens està passant a tot arreu. Hi ha alguns problemes que teniu que sapiguéssiu que els teniu, los estan a tot arreu, vull dir que no, ho dic perquè a vegades quan anem amb els veïns ens diuen que aquí, l'altre dia al Pla d'Empúries, no? És que aquí només ens passa aquí, no. El que ens esteu dient passa a tot arreu. Després cada lloc tindrà la seva singularitat. M'has comentat... Pues a la valla, això sí, això li he reclamat, sí o no, sí. He reclamat un munt de vegades, sí, i apretarem ara. La rotonda, sí, ho mirarà Carla, que és la que porta zones verdes, i després hi havia una cosa que volia dir jo, lo del Google Maps, això és molt senzill, ho passarem al Departament d'Informàtica i ells ho comunicaran, d'acord, no hi ha problema, i després, bueno, ja... Sí. Nosaltres, això ho farem nosaltres, a més això que dius és veritat, hi ha marges que estan molt degradats i cau al mig de la cera, però com a comunitat de veïns també podeu, has dit, no ho podem fer, podeu fer, enviar una carta, com, tots som membres, no, de la comunitat, i vosaltres també com a comunitat podeu dir, escolteu, s'han rebut diferents queixes, nosaltres... No mos espolsem, la responsabilitat ho farem, però vull dir que també com a comunitat crec que tots hem d'acceptar, no?, que la Junta mos pugui dir coses que li ha arribat a la Junta per part de tres veïns. I no passa res, a mi, per exemple, que m'arribés una carta de la Junta dient-me, no?, pues que, jo què sé, que pinte el muro perquè fa estar feo, pues no me molestaria, pues no passa res. És algo que es diu pel bé de tots. No ho has dit, però ho dic jo. Una de les coses històriques també era el tema de la torre, això ja sabeu que ho... No, però bueno, que ho sàpiguen els veïns, el tema de la torre ja està en marxa, la torre de llum que es va deixar allí al mig, això ja està... Ja... És algo que és molt car, també us ho dic, però bueno, en tot cas, és algo que s'hagués tingut que soterrar, o sigui, no s'hagués tingut que fer aeri mai, s'hagués tingut que soterrar quan se va desenvolupar l'urbanització, d'acord? Però que ara ja ho tenim, Endesa ja ens ha passat el pressupost, se farà un soterrament per part de la brigada i llavors ja vindran i ho canviaran, eh? Que també us dic que en la residència de gent gran vam tardar un any i pico, abans no van connectar la torre. I l'altre, bueno, lo de la punta de Tomàs, que també es va arreglar. Sí, es va arreglar, sí, sí. Ja està, i bueno, se li va arreglar la cera a Tomàs. Sí, però
Pobre. Però bé, bueno, sí, és igual, és igual. Que precisament aquella punta de tomàs estava per tapar el poste de dalt. Vale, i ja està, en principi. Sí, Adam. Sí, hola. Diverses coses. Una, el tema de la pressió de l'aigua, no sé si li passa a més veïns, però jo he trucat diverses vegades a Agbar i em diuen que si posen més pressió llavors peten les canonades de baix o no sé quin problema hi ha. Que, bueno, a la que tenim, els que tenim dos plantes, a la planta de dalt, pressió no ten arriba d'aigua. I Agbar diu que no es pot fer res, que a la que donem més pressió llavors peta i així estem. I segona cosa, també, per exemple, a la casa meva, a la cera tinc com s'ha fet una mica de clot. I no sé si això és cosa de l'Ajuntament o ho he de reparar jo o ha de reparar perquè és la cera. No sé si és... suposo que és de l'Ajuntament. És de l'Ajuntament. És possible que se t'hagi fonat algo de la claveguera perquè hi ha un veí que també li va passar més amunt. Justament al meu muro s'ha fonat una mica la cera i, clar, i sempre s'amontona aigua i... I tres, no sé si això he de fer una instància o a qui li he de dir, no ho sé. I tres, el tema, suposo que també teniu contemplat el tema de l'olivera aquí, que s'enxarca tota l'aigua quan plou aquí a la carretera. Suposo que ja està contemplat. Sí, això no se solucionarà fins que no es faci alguna cosa integral i tot i així és derivat de que tota l'aigua de baixar per aquí, és a dir, al final, tot, és el que vos deia abans, tothom s'ha espolsat l'aigua de les seues finques i fa cap en fa cap i arriba un punt aquí davant en què també perquè no li baixi l'aigua davant també les finques han ficat muros i al final l'aigua se queda on se queda. Això mos passa en molts de puestos del terme i és algo que té difícil solució a no ser que comencéssim a fer que tothom arrenqui els muros que s'han fet durant 20 anys incomplint normatives i que encara se n'estan fent, perquè a vegades vas pels puestos i, ostres, mira, ja n'han fet un altre. Hi ha una normativa que diu que s'ha de fer el mur a una distància de l'eix del camí i no, això no es compleix pràcticament a cap puesto, per tant, això té difícil solució, el tema este. El tema de l'aigua, jo sincerament, l'última reunió me sona que s'havia dit que, hi ha, que, no, que estava bé, és a dir, que, no, que feia molt de temps que no passava. Però jo, per exemple, he vist al costat teu i jo, nosaltres no en tenim, i és de, també és, bueno, ni a dalt ni a baix. Ara Tomàs, en tot cas, explicarà. El tema de lo que s'ha tafonat la cera, o bé després li dius a Miquel l'adreça exacta, o, i això ho dic per tots, i funciona bé, l'aplicació mòbil, que els hi vam ensenyar a la Junta, l'aplicació mòbil funciona molt bé. I no és una broma, jo la claveguera que es va fonar davant de la casa d'Alberto, aquella claveguera passava jo i al final vaig parar, vaig fer la foto, no els hi vaig dir res a ells, vaig fer la foto, la vaig penjar a l'aplicació mòbil i la van arreglar, com aquell que diu, a les dues setmanes d'haver-ho penjat a l'aplicació mòbil, d'acord? Per tant, si vos doneu d'alta, que simplement és fiqueu el correu electrònic i ja veureu que és molt intuïtiva, al final és... Allí on estàs, fas la foto, el Google Maps te detecta la ubicació i directament envia la ubicació al Departament de Serveis i el Departament de Serveis ja ho incorpora a la feina. I en d'un parell de setmanes se solen solucionar les coses ordinàries de via pública. Vols dir-ho bé? Jo, en temes hores, si algun veí més que tinguem problemes, m'ho dieu, t'ho dic perquè el que faré en el cas que planteges, jo parlaré amb el cap de distribució, quedarem un dia i vindré ell allí i ho analitzarem. Llavors, qui tingui alguna problemàtica d'aquestes de pressió, m'ho dieu, no hi ha cap problema. Jo convocaré el cap de distribució d'aquí a Amposta i vindrem i parlarem un a un. En depòsit sí. Però jo si em dieu això, vull dir, jo no tenia... Pensava que era un tema que ja estava solucionat, però si n'hi ha algun tema puntual, cap problema, vull dir, ja quedem un matí i llavors ells que vinguin els seus tècnics i valorem, no sé, lo que, les problemàtiques que hi ha personals de cada un en relació a lo que és el barri, no? Jo, respecte a l'aigua, només vull fer un comentari.
jo vaig començar a preguntar a veure si els veïns també els hi passava, i quan me vaig veure que no, molta gent no li passava, vaig pensar que era una cosa estructural nostra. Tot i això, jo trucava a Agbar cada vegada que me quedava sense aigua o amb poqueta aigua, i sempre me diuen que eren les bombes. Que el problema, ara no sé el que li han dit a ell, però a mi me diuen que el problema eren les bombes, que n'hi ha dos jocs i que quan s'espatllen unes arreglen les altres, i que quan hi ha molta demanda les bombes que hi ha no donen abast. Jo ho dic perquè sapigués el que me van dir. Davant d'esta situació i que no hi havia molta gent que li passés, vam optar per ficar un depòsit legal dins a casa i una bomba legal dins a casa. I en això ho hem resolt. O sigui que nosaltres el problema el tenim resolt, però no, nosaltres teníem, jo quan ho ha dit ell, exactament igual. I només vull afegir una cosa. Ell ha dit lo de les rates. Si surtes a passejar de nit, lo que corre, però com a fieretes, són escarabitxes. Ho dic perquè si heu de fer algun tractament, vull dir, corren, vamos, per tots els carrers. I respecte a lo del, a lo de l'aigua, que no sé qui diuen, penso que Jacob, que ha dit lo de l'aigua de les oliveres, jo entenc el que dieu, però me sorgeix una pregunta. Quan facin això de l'euro no sé què, allí se suposa que podríem ficar algo de pont o algo perquè passessin per damunt. Perquè aquí, quan plou fort, va el perill de que te quedigues tancat per aquí i per allà. Gràcies. En això me referia, és a dir, que se pot fer, farem alguna actuació quan se faci la carretera definitivament. De totes maneres, el que dic és que per allí s'acumuli aigua, serà complicat que s'eviti que quan hi haguen trompades com aquelles que hi ha. Pel tema de l'aigua, simplement en la línia del que ha dit Tomàs, tot just el dijous de la setmana que ve tenim una reunió en la gent d'Agbar per un altre tema, aprofitarem també per comentar-los. Tot just esta setmana, a principis de setmana, també va arribar una queixa similar de la zona de les Quintanes, d'uns veïns que també havien notat un descens en la pressió de l'aigua, i la mateixa persona responsable del servei a Quimposta ho va analitzar en l'aplicatiu informàtic. Se veu que va haver algun desquadre en alguna cosa que feia que, pel que sigui, en un moment donat hi hagués menys pressió. També mirarem a veure si és el cas d'aquí a Favara, que simplement en un reajust informàtic ja és suficient, i si no és suficient, doncs també continuarem treballant a veure de quina solució podem fer per millorar la pressió de l'aigua. Què passa, passa a les Quintanes i passa a Favaret pel desnivell? Sí. Jo, que dic dalt de tot, per això a ella li he dit no digues lo de la bomba, perquè a mi me van dir que era il·legal, perquè si cada un fiqués bomba, lo de baix no xucla. I llavors el problema és la urbanització, està des del punt de dalt al de baix tan desnivellat que s'orea, o sigui, l'aigua s'havia d'haver fet en diferents bombes de trànsit. Què passa? Si donem pressió als de baix, això mos ho han dit de 20 anys, si donem pressió als de baix, els de dalt no mos dutxem. Sí, però no n'hi ha, no en van ficar. Vale, doncs és el que els estic dient, que no n'hi ha, que la urbanització hauria d'estar feta en tres tramos de regulació de pressió. Si donen pressió allà dalt, allà dalt penseu que Agbar ve tots els dies, matí i tarda. Què fan? No ho sé, màgia. O ceden bombes, però estan tots els dies del món. Per la qual vol dir que Favaret té problema amb l'aigua. Perquè venen tots els dies. Què passa? Si donen pressió, els de baix peta. Però els de dalt seguim sense poder-nos dutxar. Els del mig se queden igual, perquè si els de dalt anem posant bombes i mos anem ficant coses que a cada un mos vagi bé, mos trobarem que algú no es podrà dutxar també. I el problema és el que diu ell, el que hauria d'anar en tramos. Perdona, però és que me sento al·ludida per lo de la bomba. La bomba, si tu la tens a casa teua, a partir del teu depòsit, jo no estic bombejant l'aigua de Favaret, estic bombejant a casa meua l'aigua del meu depòsit. Ja li ha quedat clar. Si a mi em va tocar passar el mateix, vull que quedi clar això, saps? Perdona, a mi em va tocar fer el mateix, jo no em podia dutxar. Però jo no bombejo l'aigua de Favaret. Jo no és com Juanita, que li van deixar enxufar directe del pou. M'entens? A mi directe del pou no em deixen enxufar. Jo mai de solucionar el problema a casa meua, però això no hauria de ser un problema ni de casa meua, ni de casa teua, ni de casa d'ell, ni de l'altre veí. Hauria de ser un problema que s'hauria ho tingués arreglat. Jo de totes maneres no he de sortir en defensa de Sorea, però també és cert que hi ha moltes
coses de la xarxa d'aigües d'Amposta que són responsabilitat de municipal, de com s'han anat desenvolupant les coses i que canviar-les demandaran d'una gran inversió que no l'ha de fer Sorea. I això ha de quedar clar. Ho dic perquè a vegades sembla que Sorea sigui aquell que ha de fer, o Agbar, que ho ha de fer tot, i no és així. Agbar el que fa és arreglar averies, però la xarxa d'aigua és competència municipal. I l'estat actual de la xarxa d'aigua és... Nosaltres, per exemple, n'hem canviat molta. Cada vegada que obrim un carrer, canviem la xarxa d'aigua. L'altre dia, al carrer Major, al carrer Sant Roc, encara estàvem canviant tuberies de plom que ens vam trobar a l'aixecar al carrer. No és una qüestió d'Agbar millorar la xarxa. Ho dic perquè segurament s'haurà de... El que sí que podem demanar-li, que ho hem fet ara, per exemple, a Toses ho farem. A Toses hem de canviar, no sé si són 100 i escaig mil euros, perquè els hidrants no funcionen. I és a dir, per a tenir la pressió que has de tenir en un hidrant, han de fer jocs, han de ficar unes bombes i tal, i per a garantir que està correcte, la inversió l'hem de fer nosaltres, no l'ha de fer Agbar. Ho dic perquè moltes vegades quan veiem que passa alguna cosa, li carreguem a Agbar quan la responsabilitat és nostra. Agbar només està per reparar averies, però... Sí, sí. Que dia fan màgia perquè intenten fer el possible perquè tothom tinguéssim aigua, que vull dir que estan tots els dies, Agbar. Sí, sí. Només era per clarificar això. Puc dir alguna cosa? Bona tarda a tots. Bueno, el que vull aprofitar és per demanar disculpes a l'INE i a tota la Junta, perquè el que vaig dir que no feien res era jo, vale? I no és veritat. L'INE te demano disculpes i a tota la Junta, perquè tu saps que jo tinc un puntet calent i em vas agafant este punt, us demano disculpes. Me consta que feu el que podeu, vale? Vale. Jo deixeu anar que jo estic al paro, jo no passa res. El tema de les aglors, demano disculpes. El tema de les aglors, aquesta xica que parlaves, mira, el tema de les aglors, el que fa pudor és, ja vull dir el regidor que correspon, però ara t'ho dic a tu també perquè no tinguéssiu, que no es contrapunteseu. És el tema de l'aglor, la fa la suor del Tito, no la fa la caca, vale? Després hi ha un temps que quan fa, a l'estiu, quan fa calor, s'engeguen automàticament, quan noten la temperatura, s'engeguen els ventiladors. Llavors, si fa estairet, no se sent, però si fa calma, que normalment a l'estiu a les 9 de la nit fa calma, no es pot estar. Vale? Jo soc un dels veïns més afectats, però n'hi ha un aquí de veïns afectats, arriba fins als últims. Hi ha, és que tremolo molt, saps que soc vell jo. Hi ha la solució, la hi ha. Jo, precisament, vaig a parlar en l'amo, en Verge, sí. I li vaig dir que l'anava a denunciar, l'anava a tirar al juzgat perquè no es podia aguantar això. No, home, esperes, mira, m'ha parlat con essa, que ja no està aquí, que és enginer, i hi ha un producte que va inventar un japonès, o sigui, un líquid, que este líquid s'equipara, no? Engega a les 9 de la nit en punt els ventiladors, doncs a les 9 menys 2 segons, tira, i llavors allò mata l'olor. La prova la teniu a Catí, si us voleu informar, que hi ha un depòsit molt gran de purins, que les mosques i l'olor era insuportable. Han ampliat això i han solucionat el problema. Vull dir que la solució està. Vale? Això que us donarà informació és conèixer, que és el que a mi me va... Que això ja ho he dit al regidor que correspon, però ho faig perquè vosaltres no tinguéssiu enfrontament. Després, en esta noia. Ha d'haure herbeta i és bona, i tant que és bona. Jo vull que hi hagi herbeta. El que no ha d'haure és un bosc. I ara aquí, si tu ara te'n vas per aquí, arribarà un moment que et pedràs. Tens l'herba aquí. Això és un hàbitat per a mosques, per a escarabitxes, per a rates, per a serps, per a taus, per a tot. I després, els arbres, se'ls ha de pegar una bona xollada, que vol l'olivera, vol això, perquè s'estan morint les oliveres. Hi ha males herbes que són tan boniques que s'enramen per l'olivera si fes este lateral i veuràs que les estàs asfixiant. I si vas per dins, veuràs que s'estan morint les oliveres. Això també ho vaig traslladar al regidor que correspon, però també ho dic perquè no hi hagi entrepuntada entre vosaltres, ¿vale? Perquè ell dirà una cosa, tu diràs l'altra, i no és que jo tingui la raó, però mira-ho i veuràs que per això. Bueno, i res més. Hi ha coses que no s'han dit aquí, que jo vaig traslladar a aquest regidor, que són molt importants també, i no les vull repetir perquè ell ja les sap. Vinga, gràcies a tothom. Espera.
A veure, el tema de les carabitxes que han comentat, jo us ho volia comentar, m'han passat per davant, correcte. Jo tinc dins de casa, vaig fer-me un registre del clavegram i de quan en quan sóc així de tonto que vaig i el limpio per no tenir problemes i no n'he tingut mai. I sí que és veritat que de l'última vegada ara que han passat aproximadament uns 4 mesos vaig veure unes quantes escarabitxes, no vaig aixecar, però l'altre dia quan vaig aixecar per poc se m'emporten a mi. Dic, hòstia, i ho volia dir a l'Ajuntament, aprofitant que avui hi havia la reunió, dic, ho comentaré. Això per una part. Per l'altra part, com jo he arribat tard, no sé si ho he comentat, algo de la retonta de la carretera. Això ho heu comentat? Vale, que això és un camí que tothom sabem, que aquí de bicicletes, de gent a caminant, això és, bueno, increïble el que hi ha. Jo pregunto, és tan complicat que carreteres fiquen un punyetero semàforo en un pas de vianants, que quan tu vols passar, li dones el botó, se fica roig i passes, i els cotxes s'han de parar a la rotonda i deixar passar. Aquí hi ha gent gran que passa per la rotonda, que la veritat, quan els veig, a mi em fan temor. A part de que, bueno, que la gent que conduïm som incívics, com vam dir, perquè a mi m'han tirat en terra en la bicicleta, traient la mà indicant que anava girant i m'han quedat mirant i em van tirar en terra. Entonces, el tema del semàfor i el pas de peatons crec que no és cap cosa descabellada. I la tercera, que a mi no m'implica, però les últims aiguats que van llaure, davant de Frank, que havia l'opí que el van llevar-lo, que estava la claveguera que es va aixecar, l'aigua que baixava per aquell carrer, jo vaig veure-ho, perquè jo vaig anar a sortir, que xocava contra el muro de la casa que fa cantonera, jo vaig dir, este muro caurà en terra. Entonces, no sé si per part de l'Ajuntament s'hauria de pegar un vistazo i fer un estudi de poder ficar una espècie de muro davant a la cera perquè l'aigua quan baixa no li arregla seva, perquè si no està a casa farà cap aquí baix. A mi no implica que no es mou a la casa, però com a veí i ho vaig veure-ho, perquè jo feia fredat. Aquell dia l'aigua feia fredat, t'ho dic de veritat. I això serà un suma i sigue. Ja està, ja he acabat. Bueno, el tema este del muro que dius ja, no sé, ho parlarem amb en Jordi. També és cert que hi ha vegades que les coses són excepcionals. Vull dir, perquè això, no sé quantes vegades ho hem vist. Una. A vegades, bueno, pot... Sí, sí, ja, ja, és el que estava dient. Ell el que dia era el d'Alberto, que feia algun tipus de muret o alguna cosa. Sí, sí, sí. El tema de la rotonda. Esta rotonda és una de les que va modificada en el projecte Eurovelo i se dona prioritat als vianants i a les bicicletes en un carril exterior i carreteres ho veu, és a dir, ho faran ells. Per tant, tant esta com la de la Castellania, el que se fa és se dona continuïtat al carril bici que passa per davant del Capravo, se li dona continuïtat en prioritat a la rotonda, és a dir, li pega la volta a tota la rotonda en un carril bici exterior i peatonal. Per tant, en principi, això s'haurà de fer. I el de les escarabitxes ja ha pres nota i avisarem al Copate, igual que les rates. L'altre dia em van dir que havien jabalís, també. Vaig veure, no? Vaig veure una foto entre els jabalís xocotets. Sí, sí, sí. Sí, sí. No, no, però em va sobtar perquè no els havia vist mai. Hola, bon dia a tots. Només volia exposar un tema, també, que vaig demanar la fibra per casa meva, aquí m'han dit cap problema, el tècnic, van mirar la localització del punt més a prop i tal, va vindre, i jo vinc a la puntera d'aquí. I el tècnic, que diu aquí, no és ni arquitecte de fibra, res de món, saps? Llavors vam començar a tirar atrás, vam començar atrás, i sí, el punt és aquí, la casa esta dels de Muiño. Llavors l'únic que vols dir que me van dir, hòstia, tens que anar a l'Ajuntament, perquè aquí s'hauria d'aixecar tota la cera, perquè això va pel mig de la cera, i bueno, només és comunicar-vos que en teoria no me la puc ficar fins que això no ho arreglessin, d'acord? Vale, t'explico un secret. Vale. A mi va passar el mateix. La fibra, l'arqueta de fibra, se queda a la casa aquella de color roig, que és d'aquella gent de Barcelona, i jo no la tinc, i em van dir el mateix. Em van dir, en realitat ho haurien de fer ells, el que passa és que, clar, per un usuari, que prefereixen que l'obra civil la faci l'Ajuntament. Jo no li he fet fer l'Ajuntament perquè hagués sortit a la tele, segurament. M'hagués passat com a Tomàs. Tinc tot el dret a ficar-me la fibra a casa, i no la vaig ficar, perquè havia de fer l'obra civil des de la casa del costat fins a casa meva i no ho he fet. En tot cas, ho mirarem, d'acord? Entenc. Sí, sí, no ho entenc. Vam aixecar les arquetes i em va dir, és que aquí no hi ha res, tio, no puc fer-ho. Sí, sí. Diu, han de vindre ells. Vale. Dic, pues bueno, vaig a comentar-ho. Vale, pues merci, Prenem nota, d'acord? En tot cas, sí, aprofitarem i igual fem les dues, la teua i la meua. Sí, hola. Jo volia aprofitar les paraules que ha dit Tomàs per incidir en que el que féssiu a la carretera
el que féssiu a la rotonda, les mesures que s'adoptin per aquest ajuntament, no és en detriment dels veïns de Favaret, ni molt menys, és en detriment del poble. Esta carretera d'aquí està molt transitada i només cal parlar en temps de terra. Se fan accions, se fan dinars, se fan... és una carretera que transita molta gent que fa esport i la majoria són tots del poble d'Amposta, igual que ho soc jo, que jo me trobo vivint aquí, però esta carretera, abans de sortir criticats de que ens ho fa l'Ajuntament als veïns de Favaret, no és així. Ho fa per als veïns d'Amposta, igual que la punta esta del carrer, que puja del carrer Margalló, que és perquè ho vam demanar als veïns que ens ho arreglessin. Però ho va tardar l'Ajuntament perquè té altres accions a portar a terme i quan se va adoptar la mesura i ens ho van arreglar, va sortir criticat l'Ajuntament perquè part dels regidors viuen aquí. Per tant, ja m'ho veig vindre, que aquesta carretera, que no tardéssim a arreglar-la perquè la gent digui això. I moltes gràcies per, no cal ni dir-ho, per lo de la Torre d'allà dalt i per altres accions que heu portat a terme. Jo, gràcies. No, en cap cas, quan plantegem arreglar la carretera, quan comencem a ficar damunt de la taula la possibilitat de fer, de tirar endavant el projecte Eurovelo, no, en cap cas ho fem pensant en Favaret. Ho fem pensant en això que acabes de dir. Aquesta carretera, la quantitat de gent que la utilitza per a fer cap, m'és igual, la Montsianell, el Club de Tiro, en cap cas, vull dir, no ho plantegem així. Favaret se veurà beneficiat, sí, en el moment que s'arregla aquesta carretera, com tots els veïns, com el club esportiu s'hi veurà beneficiat, com la gent del Club de Tiro s'hi veurà beneficiada, com la gent que va a les Set Piques, o com tots, no? Vull dir, si l'OE i tothom s'hi veuran beneficiats d'aquesta carretera, perquè és una carretera que utilitza la gent del poble, vull dir que en cap cas, i també en cap cas s'ha deixat d'arreglar perquè visquéssim nosaltres i tinguéssim temor, que això també m'ha arribat. A mi m'ha arribat, l'altre dia vaig estar a Brussel·les en, ho dic així, en Àlex, i va dir, no l'arregles encara que sortiràs a la tele, i li vaig dir, és que no, això no ho farem, és a dir, no hem frenat a arreglar la carretera perquè vivim aquí, per de moment. Al final les coses les entomem i les expliquem, i estem convençuts que quan les expliquem la gent les entén, per tant, les entén. Per tant, vull dir que ho tenim clar. Aviam, torno al tema Sorea. Jo el que us diria és que els que puguem estar afectats, si us pareix, dijous, este dijous, a les 8:30 del matí, ens trobem aquí baix. Val? No, ho dic per... ha marxat, pot ser? Ah, Jacob. Bueno, si hi ha algú més que tingui algun... Ho dic perquè hi ha una reunió posteriorment i llavors ja aprofitaríem i quedaríem en... Qui tingui algun tema d'aquestos, que vindran directament i ho parlarem. Igual. Bueno, però Jacob planteja un tema i s'ha de plantejar i aviam que si es pot solucionar. I llavors depèn de l'hora que estàs, hi ha més demanda o menys demanda, suposo, no ho sé. Però jo m'ha llamat l'atenció que ho digués Jacob, perquè jo vaig estar preguntant i tothom no tenia problemes, saps? Jo, en la tema carretera, he estat callat. Home, soc el primer conscient de que la carretera pues, és un perill, és evident, no anem a discutir res aquí. El que deia Frederic és que quan fa molts anys se va fer el rec asfàltic, crec recordar que l'únic accident que van haure en aquell moment va ser dalt, allí al de Lluís, dalt, abans d'arribar al Botano, que allí es van, bueno, hi ha un cotxe que va tindre massa velocitat i li va patinar el cotxe. Jo crec que de la carretera, al meu entendre, el més fotut és del Botano fins aquí baix, quan baixes, que és la volta aquella que allí pues, te dona, segons com, a peu, a potser corre massa i després està massa baixejada, no? No sé, potser aquell espai és el més problemàtic que pugui haver dins de tot, Aquest espai d'aquí és evident, vull dir, això és un perill per a qualsevol, vull dir, quan sortim a les 8 de matí per anar al col·le, pues, en quan te ve un cotxe de cara allí, t'agafa de tot, o et ve un camió, dius, no sé com passarem, vull dir, jo situaria bàsicament aquests dos espais com a més problemàtic, dins de potser buscar aquelles solucions
de que no sé si són la definitiva o no, i buscar allò que més... Jo us ho dic, la meva reflexió, vull dir, d'allò que veig jo que és més urgent, i a veure si mos donem temps a poder fer un projecte definitiu i que, ostres, que doni goig, no? Vull dir, que poguéssim sortir caminant i en bicicleta, doncs, sense cap perill, no? No ho sé, és un tema que ja ho parlarem, ja ho plantejaríem. El tema de tele crec que s'ha de solucionar. Jo també sóc el primer afectat de que quan vols veure la tele, pues, allí no... I dius, bueno, pues, avui tinc altres tecnologies, però no és correcte, no? És un tema que a nivell, ostres, de comunitat ens afecta a tots i que no, li hem de trobar una solució, no? El tema de vehicles, pues, si ja, sí, ficarem senyals, però no oblidéssim de que en senyals no solucionarem, vull dir, bueno, i no tindrem aquí a la policia per a que ens fiquin a denúncia, no la tindrem, perquè és molt complicat, no? Estar esperant algú que faci la infracció, no? Bueno, jo ja sabeu, jo sóc el primer que he intentat millorar el barri, no? I ho intento millorar potser ara des d'una altra òptica, no? Vull dir, vam tindre les nostres disputes en ajuntaments i el que pugui s'ho plantejar, jo sóc el primer, no?, en què ho intentarem, no? El que estava comentant-vos, per a nosaltres no és una carretera, és un carrer. És un carrer que va d'un barri a un altre barri. Vull dir que hem de pensar-hi d'aquesta manera. Hem de tindre, jo diria que hem de tindre aquesta filosofia. Del que passa cap amunt, evidentment, si va a Freginals era una carretera local. Bueno, però clar, considerem que això és un... que estava dient, és el barri de la ciutat, per tant, tindria d'estar comunicat com un carrer. No. Dieu el que sigui, eh? Bon dia a tothom. Estic d'acord en tot el que s'ha dit, per tant ja no val la pena repetir res més. Potser falten dues cosetes que jo sí que he detectat. Al baixar per la carretera esta fins a la rotonda hi ha una casa que té gallines i de sobte sobte no trobes allà una gallina i no saps si frenar. Evidentment a la gallina no li vols fer mal, si te'n vas en el cotxe cap a la banda te'n pots anar cap a la cuneta. En fi, no sé si se li podria dir als responsables o als que hi viuen en aquella casa que és molt perillós, és un altre motiu de perill, en plena carretera, trobar-te en una gallina al davant, perquè clar, tu no li vols fer mal, l'última intenció, no? Però seria convenient també notificar això. És cosa de l'Ajuntament? Potser sí, no? Ho passarem als agents rurals. D'acord. I una de les gallines se la van jugar, no fa molt. És que allà passejant i no, és com complicat. I després va bé, jo també, bé, nosaltres fa 22 anys ja que vivim aquí gairebé, vam tindre molts problemes al principi amb el servei de correus, molts problemes durant anys, i després sembla que es va resoldre. Però ara hem detectat que tornem a tindre un retard en el lliurament de cartes, notificacions, encara que siguin de publicitat o informacions més importants, i mos perjudica molt, perquè de vegades són algunes coses que tenen una data, no? Vull dir, ho has de tindre en compte, i avui mateix hem rebut una carta del 5 de maig en una cosa que ja no hi som a temps, i clar, estem a 14. Llavors no sé si està passant a molta gent o pregunto. No? No heu notat? Bueno, nosaltres hem detectat això, no sé, pel que sigui. Bueno, o sigui, vosaltres heu notat que va bé el correu. Val, doncs això deu ser un tema puntual, d'acord? Això no ho sé.
Dimarts? Jo personalment no he notat. No, val, doncs deu ser algun cas puntual nostre. D'acord, gràcies. I ara que us tinc aquí, algú vol dir alguna cosa? Jo ara que us tinc aquí volia aprofitar d'un tema que segurament no moltes vegades passa perquè el contenedor s'ha d'estar i també doncs, és una carretera molt transitada i segurament se'n fa un mal ús. Però alguna vegada he detectat veïns, i passo i no dic res, o alguna vegada sí que ho he dit, de mal ús dels contenedors. És a dir, quan podéssim els jardins i tot això, aquí no es poden deixar les bosses, se porten a la deixalleria, la poda, ni es pot tirar dins del contenedor de l'orgànica. És a dir, pel fet de que siguin fulles o... Una vegada vaig trobar un veí tirant totes les rames dins de l'orgànica, ho feia de bona fe, perquè és orgànic, però això s'ha de portar a la deixalleria, d'acord? Igual que elements grans. Jo suposo que tots som conscients i n'hi fem un bon ús, eh? Vull dir que... Però aprofito que esteu per reiterar-ho, ho fem a tot arreu, intentem traslladar missatges a tots els veïns i veïnes també d'aquest tipus de coses que ens permet també la proximitat traslladar-vos-ho, vale? D'intentar fer un bon ús, intentar, evidentment, això hi ha cadascú dins de casa seva que faci el que vulgui. Penseu que cada vegada hem d'anar a reciclar més, encara que ens molesta inclús separar l'orgànica, cada vegada és més important, perquè el cost que representa entrar la resta a l'abocador de Mas de Barberans, el cost és cada vegada més car. És a dir, estàvem en un dèficit de quasi 300.000 euros a l'any, que l'any passat ho vam reduir una mica, perquè ja sabeu que vam modificar la taxa d'escombraries, i la taxa d'escombraries s'haurà de continuar modificant si no millorem el reciclatge, d'acord? I volem traslladar-ho a tothom. El que es paga de basures, l'Ajuntament, els ajuntaments, i el nostre està bé perquè Tortosa em sembla que no arriba ni al 50% de separació, de reciclatge, i nosaltres com a mínim estem al 51%, em sembla, vull dir que encara de més de 20.000 habitants són dels que estem millor. Però el cost que representa pels ajuntaments entrar la basura al contenedor de Mas de Barberans, l'Agència Catalana de Residus cada vegada ho penalitzarà més, el preu per tona, i cada vegada serà més car entrar basura no reciclada. I aquest preu és obligatori repercutir-lo al servei. Per tant, si no millorem, cada vegada l'impost, la taxa d'escombraria serà més cara. Completament d'acord amb tu, però és que moltes vegades pots reciclar i no pots reciclar. Bon dia. Completament d'acord amb el que estàs dient, però és que moltes vegades has anat a tirar la brossa al contenedor de plàstic, de cartró, tal, i està ple, no pots. A mi m'ha passat i que consti que ha d'estar buit, perquè ha d'estar buit per poder-ho tirar, però a mi m'ha passat puntualment, jo doncs potser dels anys que fa que visc aquí, que no sé, fa 2 o 3 anys, ara, 3, no me'n recordo, no sé, m'ha passat 5 vegades, m'ha degut passar. Torno la bossa o el que sigui al cotxe i quan entro en posta paro davant del de Jordi i ho tiro allí. No és el més còmodo, però ho dic perquè no, que sé que segurament no ho feu, vosaltres, però que no s'excusa que a vegades la gent ho deixa al costat. No és la solució, és tirar-ho en una altra illa, d'acord? I avisar. Potser hem de ficar un sistema d'avís més fàcil, de quan està embossat o de quan està ple. Espera't. Que... Sí. Ara tothom, bueno, ara una de les coses que vam fer va ser que tothom paga basures, inclús les empreses que estaven situades en sòl rústic no pagaven basures. M'ho vam donar compte a l'hora d'analitzar la taxa d'escombraries, les empreses en sòl rústic no en pagaven. Els habitatges en sòl rústic, però que pagaven i viurbà, pagaven una petita part, que la vam doblar, si no m'equivoco, la vam doblar perquè vam considerar que al final era injust. Vull dir que ara no està del tot ajustada la taxa d'escombraries, com us agradaria, però com a mínim crec jo, una mica més justa de lo que era fa un parell d'anys. I això ho he dit al principi. Sé que aquesta illa de contenedors la utilitza molta més gent, que no és només nosaltres. Sí, això volia exposar, que aquesta illa de contenedors, principalment el problema que hi ha és els caps de setmana, que és quan tothom va fer la rostideta a la casa de camp i després de baixada aprofiten per tirar la basura al contenedor de Favaret. A part d'això, no res més. I moltes vegades la deixem fora perquè no cap. O...
potser intensificar una mica el servei de recollida en cap, o dissabte o dilluns, no sé, una solució. Vale, bé, vos responc en això. Fa un any i poc aproximadament vam fer campanyes en totes les illes de contenidors per l'ús correcte dels contenidors, pel civisme, pel reciclatge, i era una de les que teníem identificades i vam vindre expressament aquí en dissabte al matí per intentar detectar també, al final, si estàs en dies de cada dia i veniu els veïns, doncs el que vos poguéssim explicar ja ho sabeu, però intentar detectar aquells que venen en caps de setmana, que tiren coses més grans i de fora. Igualment, moltes vegades en general, jo ara no us puc parlar d'això en concret perquè no tinc totes les dades, però moltes vegades el que la ciutadania detectem que està ple és que s'ha fet un mal ús i s'ha tirat algo o massa gran o massa d'allòs. Ho dic perquè demanem, i ho faré aquí, demanarem les dades de pes, i en les dades de pes mos diuen si aquell contenidor està ple per falta de freqüència i llavors augmentem, ho han fet a l'illa de davant del Bar Jordi, ho han fet a l'illa davant de la Guàrdia Civil, o si és un mal ús, perquè moltes vegades si tenim una bossa industrial i la volem fer entrar i no entra, doncs allò se queda taponat i el que ve següent se pensa que està ple i no. Llavors farem això, val? Analitzarem les dades d'aquí, els pesos en els últims mesos, i que mos diguen si realment fa falta augmentar la freqüència, l'augmentarem, o si se va faltar en dissabte o diumenge posar un mes de recollida de resta. Vale? Si em permets, només en el tema del compostatge, dels restes de jardins, jo he detectat dos vegades una empresa que no mai fixat qui era, que estava fent, cuidant un jardí, i al moment després he trobat hem vist aquí les restes. O sigui, que jo diria que teníeu de comunicar a les empreses el sí. Fet aquesta. Ho dic perquè la persona que em ve a treure el jardí s'ho emporta, fa el compostatge, s'ho fa ell sí. I no té cap problema. Però hi ha empreses que ho deixen. Les empreses ho saben. El que passa, una altra cosa, és que intenten no fer-ho. Ara és evident, nosaltres hem començat en la ciutadania perquè també és el que teníem més fàcil, posar campanyes al carrer o el que sigui, i la incorporació d'un nou tècnic ambiental el que farem també és anar a informar o a recordar a les empreses que els seus residus se'ls han de gestionar correctament i de la manera que bàsicament estàs dient. ¿Vale? Sí, és veritat, hem de començar a abordar el tema empreses a nivell de residus. En el tema de la poda que estem parlant, ¿vale? Jo sóc un que a casa meva me la faig jo i quan me la faig, el dissabte a la tarda o el diumenge, quan puc, la deixeria estar tancada. Jo he vist a molts de pobles, perquè me'n moc per molts de pobles, que tenen uns contenedors especials del tema del que es poda i tot això. No sé si al polígono seria adient ficar un contenedor d'estos per quan la gent fa aquestes coses. Perquè jo quan podo, jo no m'ho he d'amagar, ho dic aquí, m'és igual. Jo agafo un sac, me'n vaig el diumenge al polígono, agafo un contenedor verd allí, obric i ho tiro allí dins. No ho tiro aquí. Què faig? Ah, me ho quedo, no me'n puc quedar a cap lloc. Si hi hagués un contenedor d'estos especials, fora de no sé on, la gent que mos ho fem, podríem anar allí a tirar-ho i almenys no embossaríem i ficaríem, o ho tiraríem pels barrancs i ho tiraríem per el costat del polígono, per les parcel·les, que sabeu que això ho fa molta gent. Jo és una idea que vos dono perquè ho he vist a molts de puestos. No sé si es pot fer o no es pot fer. Mira, en el tema de a mi, que la gent tirés la poda en un barranc, me preocuparia relativament perquè al final no deixa de ser una qüestió orgànica. No diguis volar. No, vull dir, seria el que menys me preocuparia. Crec que la deixalleria està oberta en dissabte a la tarda. Si és dissabte a la tarda, jo vaig vale. Porto. En diumenge, quan ho faig en diumenge, no està. Això que tu proposes és que al final ho eliminarem tot. Els contenedors verds, tot això ho eliminarem. Perquè passa això que dius tu, i tu tires la poda, però hi ha gent, si vas al polígono de Tosse, ahir de l'Oriola, aquells contenedors d'allí, allò és terrible, el que hi ha allí. Allò ho eliminarem, i segurament ficarem una illa de contenedors tancada que només tindrà clau els empresaris. I perquè això que dius tu, si ho féssim, passaria el mateix que fas tu en el contenedor verd, passaria en lavadores, en termos, deixaríem un contenedor en un puesto per a ficar poda i acabaria aquell contenedor ple de tot, perquè al final la gent no mira res. I per tant, la millor manera és llevar-ho. Jo crec que la solució passa però no, pues perquè tothom sapiguéssim com ho hem de gestionar. Ara el que sí que farem és una deixalleria mòbil, però no és això, és més parat per a trastos vells, electrodomèstics,
que anirà a Veramposta i això sí que ho farem. Però no veig una solució, ficar un contenedor lliure en un lloc. Això ho van fer Poblenou, per exemple. Van fer Poblenou i al final han tingut que fer-ho en una persona controlant-ho. Perquè era, allò era campixa, és a dir, allí la gent tirava el que li donava la gana, com li donava la gana, i clar, després ves tu i entrau a l'abocador, tot barrejat, i és el que deia, paga cànon i paga de tot. No sé si m'he deixat alguna cosa. Això, vols explicar tu? Perquè Eucaliptus i a Poblenou estava, perquè precisament ells encara tenen la deixalleria més a lluny, no? On de vindre a la d'Amposta, i no funciona. No funciona perquè podem pensar que tots farem les coses correctament i no. Llavors has de tindre una persona, has de fer un horari, si l'horari s'ha totalment tancat allà on és per fora. Llavors jo crec que també... Amposta som, jo crec que les poques poblacions que deixallerien dissabte està oberta matí i tarda. Inclús si ens ha fet alguna proposta de tancar-la de tarda i no, pensem que dissabte ha d'estar oberta matí i tarda i la resta dels dies també. Llavors, bueno, si és veritat, si ho fas en diumenge, doncs t'has d'esperar un dia, no?, el dia següent, però jo crec que a nivell de servei de deixalleria en això tenim bastant cobert i posar-ho fora, si no està controlat, a més tema càmeres, que molta gent s'ho pot pensar, també aprofito per dir-ho perquè mos ho traslladen, no es poden posar les càmeres si no és per un motiu de seguretat i molt controlat, i llavors no funcionen. A Poblenou ho hem canviat i a Eucaliptus continuen tenint problemes i acabarem doncs, també fent alguna altra cosa perquè no funciona. Sí? Pues... Lo del bus haurem de fer una anàlisi de ben fet, perquè l'altre dia me diuen el contrari. L'altre dia una persona d'aquí, un veí d'aquí me diuen que el llevéssim. No us diré aquí, però me diuen que el llevéssim perquè... No, perquè considerava que s'usava molt poc. No el llevarem, No el llevarem, però ho dic per criteris, perquè hi ha gent que té un criteri i hi ha gent que té un altre. Ara l'hem de portar al Pla d'Empúries, perquè clar, és el que diem, no? Ho diem aquí, tots tenim dret. S'haurà d'analitzar bé, perquè al final el contracte és el que és del bus. Ja vam estirar per a poder-lo pujar aquí dalt. Vam estirar el contracte al màxim, canviant les freqüències d'Amposta per a que pugui ficar una parada més i que fos a Favaret, no? Va ser així. I per tant ara haurem de tornar a analitzar, fer el mateix i mirar a veure com queda la freqüència de tot per estirar-lo al Pla d'Empúries. I jo crec que això acabarà doncs que d'aquí un any i mig, me sembla, s'acaba el contracte i llavors potser haurem de, quan féssim el contracte nou d'aquí un any i mig, doncs establir millor horaris i parades, perquè doncs, bueno, Favaret no es va tenir en compte, Pla d'Empúries no es va tenir en compte el seu dia, i llavors ja podrem fer un contracte de nou, perquè clar, moure els contractes és molt complicat, intervenció no et deixa, si tu fas una modificació de contracte que si supera el 10%, me sembla, ja has de fer un contracte nou i... Vull dir que no és tan fàcil com a vegades. Això ho porta Ramon Bel i en tot cas ja li comentarem. Li comentaré lo de la puntualitat i que es mire... Bueno, ara com, ja vos dic, com s'ha de mirar com encabim Pla d'Empúries, pues mirar a veure si es poden modificar els horaris i que encaixin millor el tema dels horaris escolars. Però que, torno a dir, estem molt encorsetats en el contracte. Molt encorsetats. Vale? Molt... La convocatòria d'esta assemblea, la resta de veïns, bon, ho han enterat per xarxes socials o hi ha hagut una convocatòria així més seriosa
igual com quan hi ha eleccions i te fan arribar les seves propostes o així, perquè la gent que potser no utilitza les xarxes socials, potser a lo millor no se n'ha enterat o... No sé, sí, crec que no és la manera més adequada de convocar una assemblea informativa. No sé als altres barris com ho heu fet, utilitzant el Facebook. S'ha fet a través de xarxes socials, a través de la ràdio i a través de les, bueno, de les juntes o de les, en el cas que hi hagués associació de veïns, a través de les sessions de veïns s'ha comentat per a que ho traslladin. És veritat que vosaltres aquí teniu molt la rutina de trobar-vos i es feien un bustiatge a les cases, llavors molta gent no se n'ha donat. A la propera que féssim aquí al barri de Favaret farem un bustiatge perquè ja és la manera també en la que esteu acostumats a treballar. Però la resta de barris també s'ha fet només per la ràdio i a través de xarxes socials. Gràcies. Bueno, em sembla que alguns barris també s'ha fet en megafonia. Sí. Després, aquí no. Va. En tot cas, tens raó, prenem nota. Bueno, disculpeu-me, bon dia a tots. Jo volia fer una proposta o un comentari, encara que vull deixar clar, davant de que a Favaret hi ha moltes prioritats de les quals s'han comentat, he vingut tard. No sé si s'han tractat totes o no, he sentit lo del camí, que és una de les coses potser més importants. I altres, simplement és que estem en una urbanització, pensant en els nostres minuts, que els meus ja, potser ja, una la tinc ja quasi que me demanara de marxar en posta tots els dies, però hi ha altres i que Favaret, me dono compte que en alguns moments s'ajuntaven bastants de crios de les famílies i moltes vegades jugaven aquí a la claveguera, se ficaven aquí a passar el túnel i tot, perquè possibilitats de joc tenim los quatre columpios estos, ficant tot per prioritats, perquè sé que hi ha moltes coses, parlàvem un veí avui, que hi ha moltes coses que van davant de lo que jo comentaré ara, però que sí que és una cosa que m'ha vingut al cap a vegades i dic, ostres, ja estem de traslladar a, bueno, este pensament, no? Que és d'alguna petita instal·lació aquí a Favaret on se puguen los crios jugar, no? Com a diferents barris d'Amposta, pues, s'han muntat una pista de futbol sala o s'ha muntat una lo de skate, i els xiquets els agrada molt anar. Evidentment, aquí a Favaret no se pot ficar de tot, evidentment, no? Però sí alguna cosa, algun no sé, hi ha algun veí que s'ha muntat la seva pròpia zona de joc, no? Perquè no n'hi ha. Els crios nostres també agafen una edat que els columpios poder ja no pugen, però sí que una zona on puguen desenvolupar l'esport, on se puguen trobar, que a vegades no hi ha zona per a jugar, se queden a casa i no forma part una mica més de l'aïllament este, no? Se coneixen els crios, se coneixen i forma part, no, del creixement, no? I de, socialment parlant, que s'ajunten. No sé, ara ja suposo que molts tenim els crios grans, no? I ja no ens importa tant, bueno, o no ho tenim tan present, però sí que crec que és algo interessant per un futur, perquè poden vindre altres, poden vindre més crios, inclús nosaltres jugant els nostres, i aquí on hem d'anar ens hem de desplaçar en posta. Gràcies. Sí, està bé. Sí. És evident que no serà un skatepark, ni serà una instal·lació gran, però sí que és veritat que una petita pista o alguna cosa es podria plantejar. I si ara tanquem, aprofito, bueno, primera per donar-vos les gràcies per haver vingut, per a disculpar-nos per els fallos que haguéssim pogut fer en la convocatòria o en el que sigui. Farem el seguiment de tot el que hem dit, vos comunicarem el tema de la carretera, quina decisió prenem, d'acord, al final, que és evident que ha de passar per algo immediat, perquè no pot continuar com està, i això sí que ho tenim clar. I l'altre, que bueno, tancarà Carla en el tema de pressupostos participatius, això que has proposat és una cosa que es podria ficar, els pressupostos participatius, per exemple, és una actuació que crec que entraria, això que has dit tu. Em sembla que no em deixo res. T'expliques tu això? Sí? Gràcies. No, els pressupostos... Però us ho explicarà Carla com és. Cadascú vota les accions que siguen, vull dir, això al final és... bueno, pues que tot Favaret votéssim, no?, allò que presentem o que presentarà l'associació. Sí, aquest any, bueno, si coneixeu els pressupostos participatius, s'han anat fent cada dos anys, aquest any és la tercera edició que es fa, i les dues edicions anteriors que han fet s'han fet en àmbit de ciutat, què vol dir això? Que han fet, no? Han creat una metodologia per a fer que la gent
pense en, a nivell global, a nivell de ciutat, quines són aquelles propostes que poden fer que una emposta millor, no? Llavors, aquest any, que és el tercer any ja que fem, el que volem és canviar una mica la mirada i acotar una mica més l'escala, és a dir, no pensar tant en àmbit de ciutat i en projectes grans, sinó en projectes més de barri, més xicotets de millora del barri, del dia a dia, no?, de la gent que hi viviu. Llavors se faran diferents sessions de participació per barris, una de les sessions per al barri de Favaret, i es vol que surtin propostes pues, com les que han sortit avui aquí, no? Jo crec que n'hi ha hagut més d'una, pues, la que comentàveu ara de l'espai de joc o d'enjardinar, per exemple, la rotonda de l'entrada, que són propostes de millora, que són accions que no són de manteniment, no? Perquè moltes de les coses que han sortit avui aquí també són de manteniment i que s'han de fer sí o sí, però després n'hi ha unes altres, no?, que és de, pues això, de millorar, de generar serveis, de millorar la cara, no?, del barri, de generar accions que afecten en el dia a dia de les persones que hi viviu. Llavors, jo animo en això, que ara a partir del 10 de juny se podran començar a presentar propostes, fins al 31 de juliol, pues durant este mes i mig, que els veïns d'aquí presenteu propostes, ja sigui a títol individual o a la sessió participativa que es farà específica per al barri, i després totes les accions que sortiran de tots els barris, perquè això passarà a tots els barris, sortiran a votació, i almenys quatre, com a mínim quatre propostes se faran, és a dir, no sortirà només una proposta guanyadora com ha passat fins ara, sinó que almenys quatre, per tant, alguna, no? O sigui, segurament les accions passaran a més d'un barri. A més que en el moment de la votació s'obliga a que la gent vote al seu barri, però que com a mínim voti dos propostes d'altres barris, no? De manera que fem que no només els de Favaret votareu propostes de Favaret, sinó que és possible que algú d'algun altre barri li pugui interessar que hi hagi aquí una zona de joc, per exemple, per què no? Llavors, pues, bueno, agrair-vos a tots la participació avui, que ha sigut, jo crec, molt, molt profitosa, i també vos animo a això, a que hi participéssiu d'aquests pressupostos participatius. Moltes gràcies.